Això és un termòmetre de Galileu. Bé, en realitat no és de Galileu, perquè el van inventar uns deixebles seus, que ja el 1666 ja deien que és un termòmetre lent i mandrós. Però no només és lent i mandrós, sinó que té un marge d'error de 2 graus amunt o 2 graus a baix. Però realment ve d'un grau? Veieu, en els darrers 15 anys, la temperatura mitjana de Barcelona ha augmentat 1 grau respecte al període 1970-2000. I aquesta tendència segueix en augment, perquè el 2050 la temperatura haurà pujat encara 1,5 graus més. I això és molt o és poc? Mirem-ho en un mapa. Amb dades del Servei Meteorològic de Catalunya podem fer aquesta estimació. Cap al 2050, la temperatura de Barcelona serà com la de Maó durant el període 1970-2000. Però en la segona meitat d'aquest segle, tot aquest viatge cap al sud s'accelera, perquè s'espera una pujada de temperatures a final de segle de fins a 3,5 graus. De tal manera que podem anar a parar a tenir unes condicions com les de Sevilla o, encara amb més precisió, com les de Tunis. Aneu-vos acostumant als dàtils, perquè això és el canvi climàtic. Avui m'han convidat a un indret perdut de l'Alta Garona, als Pirineus francesos. M'hi ha fet venir un investigador que estudia l'impacte de l'escalfament global en la vida salvatge de l'alta muntanya. National Geographic ha seleccionat l'expedició que dirigeix com un dels 50 millors viatges de la teva vida. El director és en Bernat Claramunt, biòleg del Centre de Recerca Ecològica i Aplicacions Forestals. Fa un dia espectacular avui, eh? Sí, sí. Passa. Hem trigat per això per venir 6 hores o 7, perquè hem passat per una mena d'estació d'esquí, Mortís. Mortís, sí, aquests pobrets, una estació d'esquí que té un futur incert. Per què? Perquè està a baixa altitud i la neu està desapareixent del Pirineu, i sobretot en cotes baixes. Què vols dir, que ens quedarem sense neu al Pirineu? Potser d'aquí molts anys, sí. Ara, durant la nostra vida, potser no. El que sí que veiem és que any rere any cada vegada hi ha menys neu. I cada quan va davallant? Aquí, malgrat la variabilitat que hi pugui haver, en un futur de dècades podem veure una disminució del gruix de neus permanents entre 20 i 30 centímetres, potser, en algunes zones. Que això és molt. Això és molt. Les glaceres dels Pirineus han disminuït un 85% des del 1850. A l'esquerra veiem l'àrea del Pic de Neto i de la Maladeta l'any 1875, i a la dreta una imatge del 2009. En els pròxims decennis, la neu podria desaparèixer del tot. Una de les causes és l'escalfament global. Un equip de científics de l'Institut Goddard d'Estudis Espacials de la NASA ha comparat la temperatura global mitjana anual des del 1886 fins a l'actualitat. En aquest gràfic es pot veure que els anys més càlids són a partir del 1998 i estan molt per sobre de la temperatura mitjana global de la meitat del segle XX, concretament 0,5 grau més. Els científics han observat que la Terra s'escalfa perquè hi ha més gasos d'efecte hivernacle que atrapen la calor. Acompanyo en Bernat a fer treball de camp per estudiar l'impacte del canvi climàtic al Pirineu. També hi participen 2 investigadors més i 12 voluntaris de tot el món. Són aprenents de naturalista. So the first 6 traps are already prepared, and then the other 20, not the other 30, will go the fastest we can. Aquestes vacances científiques estan impulsades per l'ONG americana Earthwatch Institute, que ha permès al CREAF tenir els recursos necessaris per finançar aquest projecte. Okay, trap number 3 here. Els participants són com una mena de mecenes que, a més de diners, aporten la seva mà d'obra. Okay. Right on that, on this tree here. Tots ens esforcem per seguir en Bernat, que puja i baixa tota pastilla per uns pendents molt relliscosos. Ajudem a parar caixes trampa per capturar petits mamífers de l'alta muntanya. Quan l'animal trepitja la palanca que hi ha a l'entrada de la caixa, la porta es tanca automàticament. Okay. Next trap here under this tree, please, yeah. I think she has it, yeah. Okay, go on. Okay.
El Bernat està comptant cada 15 metres on cal posar cadascuna d'aquestes 36 trampes per petits mamífers. Està traçant com una mena de quadrícula per tot un tros de bosc, 6x6 concretament. Jo la deixo aquí i després s'ha de farcir. Un cop ja s'han col·locat les caixes, es van omplint d'una en una amb els esquers que tenim preparats. Volen capturar-los per conèixer quines espècies habiten en aquest bosc. Nosaltres hem triat justament la caixa, que és el lloc més empipador. I és complicat arribar-hi, eh? Aquesta és l'última trampa. L'última, la 36. Val? Ara, si de cas, el que hem de posar és aquesta barreja de tonyina i farina. Sí, sí, és com un sàndwich de tonyina. Tonyina barata. Però ara l'has de portar, L'he de portar? Sí, a la porta, perquè així els hi costa més. O sigui, així els possibles ratolins que entrin van fins al final. Així. I si estan una estona, exacte. Ben esclafada. Un tros de poma. Que jo... I poma, per què? Perquè hi ha espècies que els agrada, que els agrada més, això, que prefereixen això. Doncs la poma, també. Fruita. I el matalàs, per si fa fred a la nit. Que això és un cotofluix que repel la humitat i si plou una miqueta es manté sec. Va, doncs com la posem? I ara la posem plana, que sí, cap aquí i ja està. Aquesta ara, si de cas, la camuflem una miqueta. Amb la fullaraca. Sí, més que res per la gent, eh? I quins mamífers espereu capturar aquí? Aquí que tinc aquesta guia? Aquí, sí, aquí. A veure, pràcticament segur, si tot va bé, capturarem el ratolí de bosc. Que és aquest d'aquí. O el lleonat, és aquest d'aquí. Possiblement el porroig, també. Aquí. I no tan segur, però potser alguna musaranya. L'objectiu de tot plegat és veure en 5 anys, com a mínim, si hi ha menys varietat d'espècies o si els animals són més grans o més petits a causa del canvi climàtic. Per què heu triat els Pirineus i no una altra zona? A nosaltres el que ens interessa és veure com les diferents espècies, plantes i animals, reaccionaran al canvi global, és a dir, al canvi de les condicions climàtiques i de l'ús del sol. I en aquest sentit, les muntanyes, el nostre cas és el Pirineu, perquè el coneixem, perquè ens agrada, etc., però això és per totes les muntanyes del món, són un marc perfecte, perquè canvis que, si ho volguéssim estudiar, latitudinalment serien en centenars de quilòmetres, les muntanyes passen en centenars de metres. Val, i doncs és molt més, logísticament és molt més fàcil. Val. I com penseu que canviarà els Pirineus el canvi climàtic? El que pot arribar a passar és que, si ens imaginem que les espècies van canviant la seva distribució espacial i van pujant d'elevació, seguint les condicions climàtiques que li van bé, acabarien quedant-se sense lloc. Val? Però això no ha de passar en els propers segles, diguéssim. Val? Però el que sí que pot passar és que si una espècie es desplaça en un nou lloc, trobi nous competidors i la seva adaptació no sigui tan bona, trobi nous depredadors i no sigui tan bona, o que no hi hagi depredadors ni competidors i que, en canvi, li vagi molt bé. Val? I això es multiplica per totes les interaccions que hi ha entre els organismes d'un mateix lloc, que són moltes. I això és el que, una miqueta, el que provem d'anar fent any rere any en aquest projecte. Científics de la NASA asseguren que les temperatures i les precipitacions canviaran radicalment en els pròxims 80 anys. Indiquen que l'aigua dels mars i oceans estarà més calenta, plourà més en les regions humides i menys en les seques. Concretament, al Mediterrani plourà un 40% menys, cosa que comportarà canvis profunds en les comunitats naturals. Per si us interessen, poso els meus esquís a la venda, perquè sóc un home que treballa en perspectiva i sé que aquest segle la neu anirà a menys. I, per tant, me'ls trec de sobre abans que la gent ho intenti fer dins de 20 o 30 anys. Però, bromes a part, les conseqüències del canvi climàtic van molt més enllà de les pistes d'esquí, perquè la neu és això, una aixeta com aquesta, capaç de regular el cavall dels rius. Perquè quan a l'hivern neva, amb les precipitacions, l'aigua queda retinguda a les muntanyes en forma de neu. I amb el desglaç es va distribuint al llarg del temps i d'aquesta manera l'aigua es pot escolar en els aqüífers i fer que tinguem la vegetació i el tipus de vida
que ara tenim. Però què passarà amb el canvi climàtic? D'entrada, entenguem-nos, les previsions diuen que durant aquest segle de neu hi haurà, però cada grau que pugi la temperatura, la cota de neu puja 150 metres. Hi haurà menys dies de neu i un nivell, una capa de neu més prima. I si això anés accentuant-se, què passaria? Doncs seria com que ja no tenint neu, és com si obríssim l'aixeta. És a dir, que quan plogui, l'aigua s'escolarà directament cap a la llera dels rius i pot provocar inundacions severes i molts danys. Però, a més d'això, pot passar que quan no plogui, simplement el que ens trobem és que no tinguem aigua. A 6:45 del matí ens reunim per esmorzar al centre de vacances d'Espet. Com que el dia és llarg, tothom s'omple els plats a base de bé. El que més triomfa, pa amb mantega, melmelada, suc i cafè. Amb la primera llum del dia ens posem en marxa. Tothom té ganes de començar a treballar. On anem avui? Mira, avui el que fem és un dels... Nosaltres l'anomenem itineraris de biodiversitat. En aquests itineraris el que volem saber és què hi ha. I, per tant, busquem qualsevol evidència que ens indiqui la presència de qualsevol espècie. Sobretot són mamífers i els ocells que puguem veure i sentir. Quants quilòmetres caminarem avui? Uns 10, més o menys. Tornar i tornar. Recórrer aquests 10 quilòmetres ens ocuparà tot el dia, perquè cada 2x3 ens anem aturant. Cal documentar tots els rastres d'animals, ossos, excrements, restes de menjar... En un full anotem el tipus de marca, l'espècie, les coordenades de GPS i el número de foto. Un dels rastres que busca aquesta expedició són les petjades, com per exemple aquesta que tenim aquí de cèrvol, que és bastant profunda i per tant ens indica que el cèrvol era gros. Aquests animals viuen aquí durant tot l'any, mentre que els isards, mireu aquí, tenim una petjada d'isard que segurament és petitó, baixen quan fa més fred. Això els serveix a ells per veure quin tipus de poblacions d'animals hi viuen durant tot l'any o a temporades en aquesta zona dels Pirineus francesos. Seguim, a veure què trobem. This is the body of the animal. You can see even the hair. Yes, the bristles. Yes. Aquí s'hi ha revolcat un cèrvol. Ho fan tant per desparasitar-se com per impregnar el fang de la seva olor. Així es comuniquen amb altres individus de la seva espècie. Sobretot serveix per enviar missatges a les femelles quan estan en zel. Per fi arribem al primer prat alpí i esclata l'alegria en trobar una salamandra. Estan tan emocionats que tots treuen la càmera. És la primera vegada que en veuen una i la poden tocar. Probablement és un dels amfibis més bonics d'Europa. Ara que som en una esplanada, fem un mos per agafar forces. És un bon moment per sentir d'on són i per què els il·lusiona participar en aquesta expedició científica. Where do you come from? Ying, for example. I'm a Chinese. I'm originally from China. However, at this moment, I'm working in the Netherlands as a mechanical engineer, specialized in the metering. I'm working for Shell, oil and gas company. I retired 3 years ago. I was a lawyer for 30 years in Australia. Wow. And but at school I was good at science and I think I should have done science and now I'm doing science. I'm Nita. I'm from Reno, Nevada in the United States and I work as a consultant in the education space helping school districts improve their practices. I'm Pam. Yes, I'm from North London. I came with Linda. It's my third Earthwatch trip. I was a social worker before, but then decided I'd do something quite different and look after the environment instead of people. I just love being out and about and looking at natural things and learning more about the natural world. La Pam, la Linda i la Yin treballen en una nova missió que els han encomanat en Bernat. I per dur-la a terme necessiten ingredients molt aromàtics. Pam, what are you doing? I'm putting some foul-smelling valerian. Valeriana.
in Spanish. Uh-huh. Good. and what's for? Wild cats. They love it. Yeah. But it's terrible. Have you smelt it? No. Whoa! Quina olor més terrible. You just put it up and down the tree. And what are you doing this delicious cake with Matt? We're making holes to put bait in. Yes. Mammals. Aquests esquers tan olorosos són perquè els animals s'hi acostin. En Bernat instal·la una de les 50 càmeres de foto per any repartides en 10 itineraris. La càmera es dispara quan detecta moviment. Per què has triat aquest lloc? Aquest lloc perquè hem vist que és un lloc de pas d'animals, que es veu per aquí. Sí. I el que fem és apuntar-la cap al pas, perquè si tots els animals que van passant doncs quedin retratats. I allà hi ha els esquers que hem vist amb marmelada. Exacte. I oli de valeriana. Marmelada, mel i oli de valeriana, sí. Això és posem a la tardor, eh? A la primavera posem altres coses. Primer posem una barreja de llard de porc barrejada amb un suc de pollastre podrit i peix podrit. Deliciós. I aquí atrau aquests colors menjar. Atrau moltes espècies, fa una pudor. Aquestes són les espècies d'animals que atreuen els esquers. Càmeres com aquesta han fotografiat un cérvol vermell jove que d'entre els ungulats és el més abundant en aquesta regió. Dues guineus que són molt àgils i poden perseguir la seva presa a 70 km per hora. Un altre cérvol femella amb el seu fill d'un any. Un isard xafarder. Aquest és un mamífer molt ben adaptat a l'alta muntanya i pot viure fins als 25 anys. I una família de porcs senglars que aquí furga per trobar arrels, glans, castanyes o cucs. Aquí les càmeres camuflades han enganxat dos ossos bruns, un girat d'esquena a la part dreta de la pantalla. Als Pirineus centrals n'hi viuen 22. Costa molt veure'n perquè són animals nocturns. Els ossos són omnívors oportunistes, tot i que el 75% de la seva dieta és vegetal. Després de dinar, toca fer una estona de migdiada. Cadascú s'acomoda com pot. Ara ja es nota el cansament a les cares dels voluntaris. Les condicions són més dures de l'habitual. Fa molt fred i hi ha molta boira. Ara que ens posem en marxa, camino al costat de la Yin. No em puc creure que mai abans no hagués pujat una muntanya. How do you feel to stay in the mountain, to be in the mountains for the first time? Amazing. Yeah, fantastic. I want to think of that it could be so wonderful outside here, because I was born in the city and grew up in the city. This is my first natural trip, actually. Yeah, really? Yeah, the nature is amazing. I actually got all these professional stuff just for this project. Okay, and what's the best for you in the mountain? In this mountain, I think is all the mammals, the small things that we normally don't see, and for all these small tracks that you recognize, like feces, feathers, all the tiny little things, and you know they exist. They are so close to you, while you are not really notice them. So, and how is your muscles? Your muscles stiff muscles. Stiff muscles. Well, the handicap of the mountain. Quan sembla que la jornada ja ha arribat a la fi, ens parem 15 minuts en un punt ja establert per escoltar el cant dels ocells. Ara faig d'ajudant de l'Albert, que també és ornitòleg. He de notar l'espècie, el grau de certesa en la identificació, la distància a la qual es troba i el número d'individus. Cada dia fan aquestes escoltes en les mateixes estacions per registrar la diversitat d'espècies i si es produeixen canvis de distribució al llarg dels anys. Amb els prismàtics també rastregem els arbres per trobar-hi ocells. Aquell és un raspinell. Sí, va grimpant pel tronc. Això és típic dels raspinells. De fet, per això en anglès es diu tree creeper. I aquí trobem dues espècies. Sí, aquest l'apuntem. Raspinell. Raspinell, sí.
Raspanel Pirinenc. Jo als prismàtics els hi dono moltes utilitats. Per exemple, si tinc un problema, què faig? Doncs el miro així i així veig el problema molt petit. I si, en canvi, quan entro al banc vull veure el meu compte corrent, el miro així i surto realment satisfet. Però els naturalistes l'usen per una cosa molt més òbvia, que és per veure els objectes més a prop. Segurament serà per no caminar. Si nosaltres necessitem uns prismàtics, com els triem? No és una elecció tan fàcil com pot semblar a primera vista. Per exemple, aquests prismàtics són un 15x56 i aquests altres són un 10x30. Quin dels dos és més convenient per mi? La primera xifra és fàcil d'interpretar, significa els augments. Això vol dir que si jo miro un objecte amb aquests prismàtics, el veuré 10 vegades més a prop del que el veuria a ull nu en aquesta mateixa distància. Si utilitzo aquests altres, de 15 augments, voldrà dir que veig aquest esquirolet 15 vegades més gran del que veuria a ull nu en aquesta mateixa distància. Però què significa la segona xifra? La segona xifra, aquest 30, és el diàmetre d'aquesta lent, de la lent més exterior, i és la relació entre aquesta xifra, entre el 30 i els augments, la que ens determinarà la visió efectiva que ens donarà aquest prismàtic. Recordeu que abans hem dit que mirant-ho al revés veiem els problemes més petits? Doncs això, d'alguna manera, torna a sortir. Perquè com més grans siguin els augments, que els hem representat amb aquesta inclinació, més petit veuré jo aquest forat. És a dir, més petit serà la visió efectiva que em proporciona el prismàtic. En aquest cas, hauré de dividir 30 per 10. Vol dir que el forat pel qual jo miraré, el qual miraré en el meu ull, serà de 3 mil·límetres. Això no és cap problema en condicions de llum normals, perquè 3 mil·límetres és una mida normal per la pupil·la. Però què passa quan disminueix la llum perquè entrem en un bosc o bé és al capvespre? Doncs passarà que la nostra pupil·la es dilata, l'iris es dilata, i per tant la nostra mida pot passar de 3 mil·límetres a 4,5 o 5 o més. Però com que el forat pel qual jo estic mirant és de 3 mil·límetres, és fàcil que llavors jo vegi al voltant de l'objecte una corona negra. I això, per alguns professionals o per segons quins casos, pot ser un problema. Seria lògic pensar d'entrada, o semblaria que el millor és triar sempre prismàtics que tinguin aquesta lent molt gran. Però això té repercussions en el volum, en el pes i, sobretot, en el preu. Cada matí els voluntaris miren en una llista quina feina els han assignat i agafen caçapapallones, caixes niu, cintes mètriques, el material que toqui per fer l'estudi científic. Com sempre, sortim quan tot just es comença a fer de dia. Pugem a la furgoneta i anem cap al bosc d'Arbàs. Les activitats estan encaminades a recopilar dades per analitzar com afecta l'escalfament global i el canvi de l'ús del sol en la vida salvatge d'aquesta regió dels Pirineus. One person taking notes of the trees. El cap de l'expedició científica, el doctor en biologia Bernat Claramunt, els ensenya la metodologia per estudiar l'estructura d'una parcel·la forestal. One, two, three and four. Ying. I have a fir 10.7. Linda, yes? I have a fir 44. I have a beech 12.1. Linda, yes? I have a fir 7 centimeters. 7 dead. Yeah. Thank you. Han dividit aquesta parcel·la de bosc en 8 seccions i hem de mesurar el diàmetre, dir quina espècie és i comptar-ne el número. Sort que només hi ha dues espècies, si no ja em direu com ho feia jo. En els pròxims 5-10 anys, en Bernat i els voluntaris que s'hi apuntin tornaran a aquesta parcel·la de 30 metres de diàmetre per mesurar la densitat i el ritme de creixement dels arbres. En realitat, d'entre la flora i la fauna que estudien, els boscos són els que responen més lentament al canvi climàtic.
Una altra activitat que cal fer per completar l'estudi és comptar els brots d'arbres que hi ha en cadascuna de les seccions de la parcel·la. I això és precisament el que fem amb en Bernat. Aquí què? Aquí busquem... Només veig això. Mira, ja n'he vist un altre aquí, de fet. Ah, sí? Sí. No sé si són dos fulletes. Sí, què és? Els dos són abets. Ellie, two fields there here, instead of one. Yeah. Per què hi ha tants pocs arbres petits en aquest bosc? Sí, la veritat és que és bastant sorprenent, eh? Nosaltres pensem que és perquè hi ha massa herbívors. I quines conseqüències pot portar això? És a dir, si no hi ha arbres petits... Clar, aquesta sobreexplotació dels arbrets i sobreherbivoria el que fa, bàsicament, és que no hi hagi reclutament, no hi hagi una regeneració del bosc quan faci falta perquè cau un arbre, perquè un arbre és mort o per qualsevol altra perturbació. I això, les previsions diuen que continuarà sent així? Sí, sí, sí. Aquí hi ha altres llocs del món, hi ha un increment molt alt d'herbívors, de grans herbívors, que són grans consumidors de vegetació. I aquestes plantes són molt fàcils de menjar. I sí, sí, és un problema global, això. Segons en Bernat, un dels motius pels quals hi ha més herbívors és l'abandonament del món rural. Això fa que tinguin més hàbitat disponible per campar el seu aire i sense la pressió de caçadors i pastors. Això és un arbre? No, això no. En Bernat també m'ha demanat que l'ajudi a fer un transecte de flors en aquest prat de dall. Recollim dades sobre les plantes en floració que hi ha en 25 metres quadrats. Val, mira, aquí tenim un trifolium pretense, val? Aquí és la mateixa espècie, però en tenim uns quants més. En tenim un, dos, tres, quatre que tinguin flor. Després aquests ja no tenen flor. Els investigadors observen que la floració s'està avançant no només al Pirineu, sinó a tot el planeta. Els satèl·lits de la NASA enregistren com reverdeixen els prats a la primavera i han observat que aquesta estació s'avança 12 hores cada any. L'escalfament global n'és la causa. Què passa si, per exemple, les flors floreixen abans i els abellots, quan els hi toca sortir per pol·linitzar, es troben la flor pansida? Clar, els abellots no trobaran la flor, no podran agafar-ne el nèctar i el que haurà passat és que la flor no haurà trobat pol·linitzador abans, val? En el cas més extrem. Val. I què pot passar llavors, que ens quedarem sense flors? Conceptualment, clar, si les flors no tenen pol·linitzadors, ens podem quedar sense flors, però esperem que alguns pol·linitzadors s'adaptin, potser no tots, però alguns s'adaptin a aquest període, a aquests nous cicles de les flors, no? I aleshores no, simplement canviaran les connexions, les interaccions entre els pol·linitzadors i les flors. Doncs mentre tenim aquestes flors, continuem estudiant. Va, aquesta... Tenim la margarita. No? Aquí tenim ranuncles. Canviem d'objectiu, tornem al bosc. Ara els participants juguen a fer de detectius, tot buscant alguna cosa que van amagar entre aquests arbres. Okay, oh, there it is. You got one? Yeah. It's open. Okay. Ja han passat 12 hores des que vam parar aquestes caixes trampa. Ara toca revisar-les, a veure si hi ha algun petit mamífer. I aquesta, buida. Continuem revisant. Close trap here. Might have a capture. Yeah, trap number 6. Mira, Georgina. L'has trobat? Una tancada. Això s'ha d'anar molt tant. I ara què? Ara hem d'esperar, a portar una bossa, podem fer... Ja saps si hi ha alguna no, cosa? No, bueno, pesen una miqueta més que... Però clar, aquests bitxos pesen 20 grams. Ja. O sigui que és costat. Podem fer una miqueta de... Mira, salta tant perquè si és un ratolí de bosc pot saltar. A veure, doncs ensenyem. S'anarà molt poc a poc. És un toponet, ho veus? Ai, sí, es veu aquí al final, però molt poquet, està entre el cotó fluix. Sí. Ara el que farem és tancar la bossa. Ara mateix està com en una atracció de Dragon Car. Sí, mira. Mira, és una recaptura. És una recaptura? Si veus que té el cròtol aquí? Vols agafar? És com un hàmster. Sí. Li hem de mirar... Quina diferència hi ha entre el talpó roig i un ratolí? Són dues espècies molt diferents, eh? Aquest té, sobretot, té la cua...
Aquí té la cua més curta i té el morro molt més arrodonit que no pas el ratolí de bosc, que és l'altre que pensem que podem capturar aquí. I aquest com és que ha caigut dues vegades en el mateix parany? És que crec que tenim la trampa al costat dels... Que no se t'escapi, que hem de mirar el número de... És molt suau. Six-hat-and-seven is the tag number. I com creieu que els afecta el canvi climàtic en aquests micromamífers? A la llarga, clar, les muntanyes s'acaben. O sigui, a la llarga es podrien quedar sense lloc per viure. Però després hi ha moltes altres coses, com que el lloc on van no tinguessin per menjar, o el lloc on van hi hagués nous depredadors, nous competidors, que els aniria malament, o menys competidors que els aniria bé. Això és el que provem de saber, a base d'anar venint. Val? Ara el pesem, si de cas, i el alliberarem perquè portem una mica d'estona ja. Està tremolant. Sí, per això deixa'l a la bossa, que el pesarem un altre cop. El pesarem. El talpó roig pesa entre 19 i 30 grams. És més actiu al capvespre, que és quan probablement va caure el parany. Habita en fagedes i pinedes amb un sotabosc tan humit com aquest i viu en forats de troncs d'arbres quan cau sota terra. Bye bye, Paul. Go home. Yeah. El viatge de National Geographic arriba a la recta final. Durant una setmana, tots ells han estat aprenents de naturalista. És emocionant saber que han canviat la maca de la platja per venir a la muntanya a matinar molt, caminar com veritables excursionistes i seguir rastres de vida salvatge. Tot plegat per contribuir en la investigació del canvi climàtic amb la feina física i els seus diners. És la grandesa de la ciència participativa.